Avui a la Gràcia de les Tertúlies tenim la Laia Bonet, diputada del Parlament de Catalunya, professora de Dret Administratiu de la Pompeu, que ens parlarà sobre la renovació de la política. La renovació de la política té molt a veure amb la joventut. Què creus que es té a fer des de la política per atraure aquesta joventut que a vegades es diu que és molt escèptica? Jo penso que la renovació de la política té a veure amb la joventut, però no només amb la joventut. Probablement té a veure amb moltes altres coses, amb una renovació de les idees, amb una renovació de les persones, amb una renovació també de les formes. Probablement entomant la renovació, els canvis necessaris en cada un d'aquests tres àmbits, faríem una imatge, o faríem de la política una cosa bastant més reconeixible i molt més propera a la ciutadania i, per tant, també als joves de la nostra societat. Doncs molt bé, doncs moltes gràcies. Ara començarem el sopar i la tertúlia habitual. Molt bé, moltes gràcies. A tu. Persones o dels lideratges. Crec que per aquí també passa la renovació de la política. Però passa fonamentalment amb un objectiu molt clar. La renovació de la política, que vol dir també la renovació de les persones, vol dir que les persones que es dediquen durant una època de la seva vida a la política, no m'atreveixo a dir als polítics, amb la boca petita us confessaré que sempre he pensat que seria molt bo que tothom, i ara ho dic amb totes les comentes, estigués obligat a passar per aquesta experiència en algun moment o altre de la seva vida. Però ho penso realment, com pensava quan estava només treballant a la universitat, que seria molt bo que tots els que ens dediquem a la universitat hagin de passar en algun moment o altre per la gestió universitària, per gestionar els temes universitaris i no només per la recerca, no només per la docència, perquè ensenya molt. També ho penso de la política. Com us deia, l'objectiu de la renovació de les persones penso que no es pot perdre de vista. La renovació de les persones ha de tenir, en tot moment com a objectiu la necessitat de connectar amb els ciutadans. Polítics amb ciutadans, líders amb societat, en definitiva. El polític ha d'estar impregnat de la societat, ha de ser porós a la societat i ha de fugir sempre d'aquests cercles cada vegada més estrets i més tancats que l'envolten. I quan dic el polític, enteneu-me en el sentit que dic, el que es dedica en un moment donat a la política. I això vol dir limitació de mandats, limitació de càrrecs al mateix temps, i tantes altres propostes que tots podem tenir més o menys ara. I passa també per millorar la formació dels polítics. I la formació no vol dir, probablement, no formació en sentit estricte, sinó una actitud davant de la vida. Penso que no és admissible que un polític no es presenti davant de la vida, no actuï cada dia, no s'aixequi, amb l'inquietud d'aprendre cada dia alguna cosa nova. Renovar la política vol dir necessàriament pensar en líders joves. És una idea de joventut, d'edat. Jo penso que no necessàriament, o no només, tenim tots com a societat pel problema de desconnexió entre societat i política un problema prou gran com perquè puguem entreveure que la solució no està aquí al costat de la cantonada. Per tant, el llarg camí que tenim per davant justifica energies fortes i actitud jove per treballar en aquest sentit. Per mi renovar formes pot voler dir moltes coses, renovar formes de comunicació, per exemple, i això vol dir renovar el llenguatge de la política, també vol dir renovar canals en un moment on les xarxes socials ocupen el paper en la nostra societat que ocupen, no ser present en l'acció política en les xarxes socials vol dir que no ets reconeixible davant de tots aquells que s'informen en el dia a dia, que es mouen, que viuen en la societat digital. Per tant, penso que això no s'hi pot renunciar de cap manera. Renovació de les formes d'organització. En segon lloc, penso que hem d'aprendre a organitzar-nos d'una altra manera. Vivim en una societat que exigeix molt més una cultura horitzontal que no pas vertical.
molt més flexible a les maneres d'apropar-se, de participar, de col·laborar amb la política, que ens obliga a deixar més de banda les, si voleu, cases o ideologies, treballar més pensant en que estem al servei de la ciutadania i amb una actitud molt més propera. I també renovació de formes, no només de comunicació, d'organització, sinó també de creació de continguts, de valor, de talent, i això vol dir treballar molt més conscients de que per avançar hem d'avançar de la mà de tots aquells que estan disposats a crear, a emprendre en la nostra societat.